Avui cuinem bacureta de blanes al forn. De bacuretes n'hi ha de diferents mides. Sovint es confon amb la melva o el bonítol, però la reconeixerem per aquestes taques que té a la part de la ventresca. Per fer-la necessitem uns 700 grams de peix, oli d'oliva verge, sal, pebre negre, pebre vermell, uns 4 o 5 grans d'all, uns 20 mil·lilitres de vinagre de xerès i una mica de julivert. Escalfem el forn a 180 graus. Posem paper de forn en la plata on el volem coure. L'untem amb oli i col·loquem el peix. Salpebrem, l'amanim amb un rajolí d'oli i l'entrem al forn a 180 graus. Mentre en una paella daurem els alls laminats. Afegim una cullerada de pebre vermell dolç. El deixem molt pocs segons perquè no es cremi. Ara afegim el vinagre, però just abans el retirem una mica del foc perquè així no ens esquitxarà. El tornem a posar al foc, sacsegem uns segons i el parem. Traiem el peix del forn i aboquem al damunt el contingut de la paella i el tornem a deixar a 180 graus 5 minuts més. I ja per acabar, escampem al damunt julivert picat i el servim. L'únic punt delicat d'aquest plat és no passar-nos en el punt de cocció perquè no ens quedi sec. Cada forn és diferent, per tant, controleu el temps de cocció. I ja tenim la bacureta llesta. Aquest plat també el podeu cuinar amb bonítol o melva. No marxeu sense deixar-nos un like o un comentari i si encara no us heu subscrit, feu-ho. Així contribuïu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.